Tots sabem que a la vida només hi estem de pas i ens esforcem per trobar-hi un sentit. Passem la vida buscant alguna cosa que doni sentit a la vida. Un ofici, l'èxit, la fama, reconeixement, ideals, banderes, amors, somnis. Quan estàs enmig de l'oceà, amb tota la seva immensitat, amb aquestes onades que fa milions d'anys que van i venen, per un instant, i només per un instant, et pots sentir part de la mar. Quan això passa, veus que la vida només és un instant. Aquest instant. Ara sé que el demà no existeix. L'ahir només és un record que aviat oblidaré. I només visc el present. Deixeu de fer plans, deixeu de somiar i viviu el vostre petit instant en aquest planeta. En l'episodi anterior vàrem arribar a Palma, capital de les Illes Balears. Han estat uns dies fantàstics gaudint d'aquesta preciosa ciutat. Hem caminat, hem menjat, hem begut i hem rigut molt. Però ara ja tenim ganes de navegar, de deixar-nos portar pel vent. Deixarem el bonic port de Palma, ple de grans velers de somni, i tornarem a ser un punt a l'horitzó, un punt enmig d'un blau infinit. Navegarem per la badia de Palma, que és escenari de grans regates, i ens deixarem portar per l'embat, el vent per excel·lència d'aquesta badia. Anirem fins a les aigües turqueses d'Estreny, un dels grans tresors que amaga aquesta illa plena de contrastos, Mallorca.
Després d'uns dies a la ciutat, ja tenim ganes de tornar a la mar, obrir veles i que el vent se'ns emporti, relaxar-nos, treure'ns la roba, banyar-nos. I no hi ha lloc millor on fer-ho que Estreny. La platja d'Estreny és l'última gran extensió de sorra sense urbanitzar de Mallorca. Té un sistema de dunes que separa les zones humides de la mar i la sorra fina i daurada dona a l'aigua un to característic, de color turquesa. Una platja preciosa, però us recomano anar-hi fora dels mesos de juliol i agost, ja que en temporada alta acostuma a estar massificada. La gent de la mar estem acostumats a estar sols, però quan tenim ocasió sempre ens reunim amb vells amics i noves coneixences. La gent de la mar formem una gran família. Aquesta nit ens reunirem a la platja d'Estreny i entre rialles, retrobaments i anècdotes farem un cremat.